Escolteu, anem per una taula rodona, va. Talent femení en l'àmbit STEM. És veritat que és un món cada vegada més tecnològic i innovador i és fonamental que les dones tinguem un paper destacat en el camp de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i també les matemàtiques, és a dir, el que es coneix com les STEM. La presència femenina en aquestes àrees no només enriqueix la diversitat de perspectives, benvingudes companyes, sinó que també impulsa la creativitat i la innovació. Tenim com a ponents la Clàudia Carabellido Noguer, de Lean Manufacturing Engineering a Louis Vuitton, sí, molt de gust, i la Mireia Brunzó, enginyera informàtica de la Universitat de Girona. Us podeu seure. La Mireia és desenvolupadora de software i, escolteu-me, expliqueu-nos quines són les principals, diguéssim, motivacions que us van dur a terme, que us van fer concloure que les STEM potser era el vostre principal interès a l'hora d'estudiar, perquè no és una decisió fàcil, tenint en compte la manca de referents acadèmics, no? Bueno, si vols començo jo. Sí, i tant. Jo des de petita ja m'havien agradat molt les matemàtiques, la tecnologia, des de l'escola, i veia que les coses socials, artístiques no eren molt el meu punt fort, així que des de l'institut ja sabia que volia anar a algun àmbit de la tecnologia, principalment. No sabia exactament a on, va ser una decisió que vaig fer un dia abans d'inscriure-me a la universitat, però vaig decidir anar cap a la informàtica al final, veient que era una cosa que m'interessava les assignatures i aniria veient amb el temps si realment era el que m'agradava. Donem la benvinguda a la Laura Galera, que s'ha instal·lat aquí a la meva esquerra. Ella és enginyera de software especialitzada en dades i intel·ligència artificial. Benvinguda també. Moltes gràcies. Escolta'm, ens interessa molt saber què et va portar a estudiar el que vares estudiar. Bé, doncs jo quan ja estava a l'ESO, la veritat és que recordo que a l'assignatura de tecnologia cadascú tenia un blog de Google i jo era la persona que el tenia més decorat, que passava més hores arreglant-lo, a més també tenia un canal de YouTube on editava vídeos i algun va arribar a 1 milió de visites, o sigui, m'agradava molt el tema de l'edició i a més... Perdoneu-me, per aquelles que no ho sàpiguen, a partir del 1 milió comences a estar remunerada. Sí, el que passa és que al final, per temes de copyright de la cançó, me'l van baixar. Anaves bé. Però sí que sempre m'havia agradat molt el tema aquest del software i a més també tinc 2 germans més grans que els 2 són enginyers, un és industrial i l'altre informàtic i clar, llavors també ja tenia 2 referents. Perdona, a casa 3 fills, 3 enginyers. Sí, i els 3 pares enginyers. a què es dediquen? La veritat és que els meus pares no han anat a la universitat. Escolta, un fort aplaudiment per aquests pares, no? Brutal. Brutal. No, em trec el barret, fes-los arribar als pares. Clàudia, en el teu cas, què és el que et va motivar a estudiar? En el meu cas, al contrari que elles, no en tenia ni idea de què decidir. Sincerament, m'agradava tot, la biologia, les belles arts, temes socials, temes de matemàtiques sempre m'havien agradat, però també m'havia agradat la llengua. Així que vaig anar a escollir la carrera que em donava una mica una porta per entrar a tot arreu, no? L'enginyeria industrial. Pensava, m'agrada la biologia, doncs biologia marina, faré un submarí i aniré a veure peixos. I les belles arts, doncs crearé un producte superxulo, supercreatiu per fer alguna cosa. Llavors, m'encaixava tot això. Sí, és impressionant, com si allò de dir, faré psicologia, no? Sí, està bé. Què creieu que fa falta per potenciar aquest esperit vosaltres que heu tingut i que no sé si és fàcil o difícil, perquè potser és un estereotip el que tenim, i ara pregunto des de la humilitat més absoluta. Us va costar ficar-vos i us sentíeu un raravis dins de l'aula perquè éreu poques les noies que estàveu a la universitat? Comencem? Entenc, des de l'inici ja t'has acostumat des de l'institut fent les optatives de tecnologia a ser menys, bastantes menys. A vegades l'única noia ha estat alguna assignatura. Com que et vas acostumant... L'única noia de quants nois? Per una assignatura que era dibuix tècnic, érem 10 en total i era l'única noia en aquella assignatura. I t'acabes acostumant a estar en aquest àmbit tan masculí, a les bromes que a vegades no fan tanta gràcia, però trobant companyes que també estan dins d'aquest món t'ajudes com a recolzament per estar juntes qualsevol problema que tinguem en aquest àmbit de gènere, si hi ha algun problema. Està bé, no estem soles, doncs. Exacte, és això. Jo trobo que hi ha recolzament entre dones en aquests àmbits perquè a vegades no hi ha cap més remei, no?, de trobar algú amb coses en comú. Tinc un fill que està fent una enginyeria i només hi ha 2 de 50 nois. I li demano cada dia, cuida-me-les i respecta-les. És així el que us trobeu també, soles una miqueta en l'aula masculina? És així, però a mi m'ha passat igual que en ella, que jo soc de Fornells i des de petita érem 2 noies amb 15 nens. Llavors ja no, les diferències ja no els vaig viure. Sí que és veritat que m'han faltat referents enginyeres, no en sé dir cap.
te'n sé dir alguna que considero de l'edat de pedra, l'Ada l'admiro moltíssim, però ja no m'hi puc sentir reflectada, no? Llavors m'han faltat aquests referents a mi. A tu també consideres que falten referents? Sí, en el meu cas penso el mateix i de fet jo sí que l'any passat vaig anar a fer una xerrada a alumnes de primer de batxillerat explicant una mica de què tracta fer una enginyeria informàtica i les sortides laborals que hi ha després, perquè a vegades et trobes que, clar, sobretot si mai has programat i no en tens ni idea i estàs a batxillerat, costa molt escollir una carrera com és enginyeria informàtica, no? I va ser molt enriquidor perquè van sortir moltes preguntes i jo crec que l'alumnat al final va tenir una millor idea del que és ser enginyer de software. Sí, perquè la tria de la carrera és veritat que quan parlem d'una enginyeria, què fa un enginyer? Com t'imagines el teu futur? Què vols ser? I és compatible ser enginyer industrial amb pintar-se les ungles, anar arreglada i ser femenina? Perquè això també està molt... Sí o no, noies? Parlem-ne d'això. Però moltes vegades, quan s'imaginen una noia enginyera, l'imaginen molt masculina. Hi ha aquest estereotip d'una persona masculina, així que li caen les coses de nois, però realment no és estrany veure noies que van ben vestides amb un vestit, que els agrada portar coses considerades femenines, i molta gent els estranya veure una aula, però no és algo incompatible. Al final, els gustos personals de carrera o de hobbies no tenen res a veure moltes vegades. Clar, que important que és trencar aquesta manera que tenim de pensar, no? Com podem ajudar també a la gent a que trenquin aquests estereotips que tenim? Jo primer veig un problema amb la definició d'enginyeria. Quan tu busques enginyeria en el Google, veus plànols, veus enginyers, veus cascos, això no només és l'enginyeria, és una part. Hi ha una part social, hi ha una part d'ajudar les persones, hi ha una part creativa, hi ha molta part que abarca l'enginyeria, no? Llavors s'ha de començar primer a entendre què és l'enginyeria, a saber-la expressar, no? És l'enginy de poder aplicar la ciència, però en molts sectors diferents, de moltes maneres diferents, no només són màquines, motors, cargols o plànols. Clar, que bonic seria si poguéssim ser capaços de traslladar que un enginyer el que ve és aportar solucions als problemes que tenen els éssers humans, no? Jo intento aterrar els conceptes, us semblaria una bona definició? Sí, és a dir, jo desenvolupo, dins de Ràdio i Televisió Espanyola estem desenvolupant eines informàtiques per detectar fake news i somio el dia en el que com a periodista, quan un polític em digui una mentida, em salti un pop-up al meu telèfon, sí, dient això no és la dada oficial de, no sé, de la davallada de l'atur durant el mandat d'aquest polític, no? Jo somio amb això. Digue'm que m'ajudaràs a trobar aquesta eina. Tant de bo, no? Però sí, crec que et sents molt realitzat quan sobretot estàs dissenyant. És que hi ha moltes fases en l'etapa de software, llavors tant has de dissenyar una arquitectura, després implementar-la, has de treballar amb els equips, que també has de tenir soft skills, has de saber tenir lideratge, comunicació. Llavors, ser un enginyer barreja molts aspectes, la veritat. Fixeu-vos, una de les condicions amb les que quan algú entra a enginyeria et planteges que en sortirà una persona tímida, callada, que mira al terra, que no s'atreveix a liderar, perquè hi ha també aquest concepte, però això no té per què ser així, no? És a dir, fer una enginyeria no t'exclou de saber relacionar-te amb el públic i de ser una persona normal, si és que hi ha persones normals al món, no? Totalment. La gent quan està a punt d'entrar en una enginyeria informàtica principalment es pensen que es trobaran a gent que no parlen entre ells, que l'única feina que farà serà des de casa amb el teu ordinador sense parlar amb ningú més, i al final una de les parts més importants d'informàtica és col·laborar amb equips, perquè tu sol no pots fer una solució sencera, sempre hi ha gent que serà millor amb una part de la solució, l'altra amb l'altra, i el poder parlar i trobar coses en comú, solucions conjuntes, és el que fa al final l'enginyeria de software en aquest cas. I s'ha de treure una mica aquest estereotip de no socialitzem, sinó que és una part creativa, hi ha una part lògica, però també una part creativa molt important. Fixeu-vos, ara us trasllado un cas real d'un enginyer professor de renom de la Universitat Politècnica de Catalunya, que té una empresa privada a Ugiat, a Mollet del Vallès, i em diu: he fitxat el més estrany de tota la selecció de personal perquè no em mirava els ulls i ha vingut amb el seu pare i té 23 anys, segur que és molt bo programant. Dic, home, però això no ha de ser un criteri, no? És a dir, a veure, jo no encara puc dir existeix això, és a dir, que fan la no? Jo puc dir que no, jo treballo des de casa, estic tancada a casa programant, però crec que l'estereotip aquest d'enginyer informàtic, en el meu cas, de que està només programant, que no socialitza, és totalment mentida, i a més sobretot a les noies, perquè hi ha la idea que, bueno, que si ets una noia que estudia enginyeria informàtica és perquè estàs jugant a videojocs i mirant anime i no et cuides de tu mateixa, per dir-ho així, evidentment que no. Podem comprovar que estàs estupenda i estem totes estupendes. I a mi m'han dit a vegades, és que clar, la veritat, jo no pensaria mai que ets enginyera, jo em quedo com, i per què això? Per com et veus.
Vale, molt bé. Per tant, És una de veritat mica que és com- superinteressant aquest exemple i aquest testimoni que esteu donant vosaltres, i també deixa'm que reprengui la teva paraula quan has dit hi ha bromes que no em venen de gust sentir i encara ara les estic escoltant. Com podem afrontar aquelles bromes en les que vosaltres, dins d'una facultat d'una enginyeria, encara us sentiu, no? Com responem perquè l'altre no se senti atacat? Perquè, esclar, hem de, a més, fer l'esforç, no? O no, o decidim contestar igual que el que ells llencen i escupen, no? Com ho fem? És molt important també la col·laboració dels altres, si és un grup d'homes generalment, la col·laboració dels altres de dir, bueno, això potser no fa gràcia, o ser directe de no em fan gràcia les teves bromes, després potser continuaran i ja saps que aquesta persona no t'has de relacionar, no? Perquè tu li has dit que li havia sentat malament i ha continuat. Però a part de la resta de gent de dir, ei, aquestes bromes ja no fan gràcia, són del segle passat, no cal que ho fem aquí, almenys aprèn a conèixer les altres dones per veure que això que estàs dient no és veritat. I Mireia, ho has posat a la pràctica, això de dir que aquesta broma és del segle passat? I què et diuen? Per sort no m'ho he hagut de fer mai. Almenys que jo, potser ho han fet a les meves esquenes, davant meu no s'han atrevit mai a fer-ho. Però jo crec que si m'ho trobés, jo tinc clar que sigui en l'àmbit de la feina o estudiant, ho faria i seria directe a dir-ho. I si després responen malament, ja és problema seu, estan enfadats. Clar, Clàudia, com gestionem... Ai, Mireia, perdona. Com gestionem... No, espera't. Clàudia? Sí, Clàudia, ho diu bé. Com gestionem aquestes bromes que no ens agraden? Què fem? Què has Jo soc trobat? clara, però no cal atacar tampoc, simplement dir-ho. Jo abans d'entrar a Vuitton estava portant obres i instal·lacions i algun cop he hagut d'avisar, ei, l'enginyera sóc jo, no estiguis esperant aquí un home gran, sóc jove, és veritat, i sóc dona, però buscant l'enginyer, espera un moment, vull parlar amb l'enginyer, ja, sóc jo, saps? Però no passa res, li dic, li deixo clar i ja està, endavant, continuem, no el aniré a atacar, no. Hi ha alguna broma, Laura, que t'hagi sentat molt malament? Bueno, en el meu cas, jo recordo que era l'única noia que va seguir els 4 anys de carrera, o sigui, vam començar 100 i al final ens vam graduar a 60 i era l'única noia, i a més era una noia que era molt aplicada, treia molt bones notes i clar, què passava? Que a vegades hi havia nois que potser estaven més frustrats perquè no els anava bé la carrera o no els agradava, i comentaris una mica sexistes, desagradables, fins i tot intentant minimitzar una mica els teus mèrits, dir, bueno, t'han donat un premi, t'han donat una beca, no perquè tu mereixis, sinó perquè ets una noia. I queda més bé posant una portada una noia enginyera que un noi, i per això t'ho han donat. La quota, per quota, te diuen ara. És que t'hem posat per quota. No, jo per meritocràcia també podria ser, no?, que m'hi hagin posat. Sí, clar, el que has de fer és, no, tu realment saps el que vals i has de tenir autoestima i dir, no, aquesta persona és aliena, no sap el que jo he viscut ni tot l'esforç que jo he dedicat a aconseguir el que ara tinc. Per tant, sí, has de tenir una mentalitat forta. Que bé que pugen, que valentes que pugen, de veritat, admiració absoluta. Clàudia, tu com enginyera, com apliques la formació en sectors com la moda, ara a Louis Vuitton? Ara ho estic aprenent, l'enginyeria és una demostració que l'enginyeria es pot aplicar a tot arreu. A Louis Vuitton és una indústria, però no és una indústria molt automatitzada, és tot, fem els bolsos de luxe a mà, amb màquines de cosir, són més sofisticades i tot això, però sí que és veritat que hi ha molts enginyers i enginyeres a la moda, tant a nivell de planificació i tot això, reducció jo havia d'estoc, de matèries i això. Llavors jo també vaig començar com a lean manufacturing, com a millora de processos i tota aquesta part, i ara estic a l'àrea de manager. Per això hem dit abans, és molt important a l'enginyeria la part de soft skills, d'entendre les persones, perquè jo necessito que el meu equip, que ara estic portant 40 persones, puguin completar amb seguretat, qualitat, i al final és una empresa i han de sortir els bolsos, les quantitats amb eficiència. Llavors, imagina't la mà de sortides que té a Vuitton un enginyer, no? A més d'això, qualitat a l'hora d'industrialitzar, perquè el dissenyador vol fer moltes peripècies, allò s'ha de repetir igual, de la mateixa manera i amb molts productes. Llavors també hi ha enginyers i enginyeres que es dediquen a industrialitzar això. És molt maca aquesta forma, necessitem modificar-la una mica perquè això ho haig de reproduir i anar repetint bé, amb seguretat i qualitat sempre. Llavors... No sé vosaltres, però ara quan torni a veure un bolso a l'aparador, pensaré en tu. Pensaré en totes les dones enginyeres que hi ha darrere d'aquell bolso i qui sap si algun dia... Escolta, Mireia, com a desenvolupadora de software has treballat en el sector de la investigació en salut a IPRA. Què fa una desenvolupadora de software en aquest àmbit?
Bueno, jo estic en una secció una mica separada de la part d'investigació de vacunes, perquè ell es dedica a la farmacèutica principalment, de vendre vacunes, però jo estic en una secció que fa dispositius per vacunar, o sigui, realment fa màquines, per dir una manera. I nosaltres com a informàtica el que fem és connectar-nos a aquestes màquines, amb IoT, que s'ha comentat abans, Bluetooth, per treure la informació de la vacunació. Hi ha moltes granges grans que volen tenir-ho tot traçat, o sigui, quan has tardat a vacunar, a on no has vacunat, a quins corrals, quina vacuna has fet servir, has gastat molta vacuna innecessàriament, i tenir tot registrat, i nosaltres ens dediquem a agafar aquestes dades, processar-les, perquè després el client les pugui fer servir per, d'una manera, agafar les seves granges i fer-les més eficients. O sigui, és una part més d'aplicació, de processat de dades. I, Laura, en el teu cas, enginyera de software especialitzada en dades i intel·ligència artificial, i ara estàs a Edpuzzle. Com apliques la IA en una plataforma com aquesta? Bé, diguéssim que hi ha com dues parts, no? O sigui, Edpuzzle és un producte web, és una plataforma web, sobretot orientada a professors que pengen vídeos i allà els poden editar, poden posar preguntes i després els converteixen com a deures o assignments als estudiants. No? Llavors, aquí la intel·ligència artificial s'aplica a l'autogeneració de preguntes basades en el contingut del text automàticament, també l'autocorrecció de les preguntes de text obert, el transcript d'àudio a text per fer els subtítols, i després hi ha una part que no es veu tant, que són els equips de data. Jo soc enginyera de dades dins de l'equip de data, que sobretot en el que treballem és en ajudar els altres equips dins de l'empresa a prendre decisions basades en les dades que tenim. I ara estem treballant en un projecte molt xulo, que és que estem integrant un xat intern perquè qualsevol persona dins de l'empresa, a partir del llenguatge natural, pugui accedir a les dades que tenim en el nostre sistema, on tenim tant dades del producte com també estem incorporant moltes dades públiques de les nostres xarxes socials, i fins i tot després podem fer coses més potents com poder obrir tasques, incidents, tot a partir dels LLM, que és el que ara està molt hot, a més es fan servir MSP servers i coses molt xules. LLM, hot, servers, espera't un segon, que jo tinc, no, ara, de debò, tinc una àvia de 102 anys que està estupenda i molt desperta, a Vilabertran, a l'Alt Empordà, sempre penso que m'haig de dirigir a la meva àvia, tradueixen-ho. Sí, o sigui, bàsicament un LLM és un... L'art of language, val, sí, però exacte, com ChatGPT o Claude, que tenim Sonnet 3.7, o hi ha molts models. Claude és com Perplexity, com ChatGPT, són diferents models d'intel·ligència artificial, en aquest cas Claude és de l'empresa Anthropic, però seguim. Llavors, fins ara com s'estan integrant molt a les empreses, és, ajuda'm a gestionar les tasques que jo tinc al meu dia a dia. Agenda'm un meeting al Google Calendar, obre'm una tasca sana o al Jira, llavors, clar, tu el que vols és automatitzar això. I ara el que s'està portant molt és els Model Context Protocol Servers, que són uns tools, o sigui, és un protocol que ja va amb uns tools i unes resources que et permet automatitzar, o sigui, l'LLM li passa els paràmetres en el MCP server perquè faci aquella acció, o sigui, és una mica complex. Està bé, ho hem intentat. Però... Escolteu-me, un fortíssim aplaudiment per totes tres. Quin luxe tenir-vos aquí amb nosaltres. Gràcies, Mireia, gràcies, Clàudia, gràcies, Laura. Prenem nota de les vostres exemples. De debò que quan sortim al carrer explicarem que hi ha esperança al final del túnel i que les dones pugeu molt potents. Felicitats i gràcies per ser-hi.